Doncs en les últimes setmanes l'Ajuntament de Sant Joan les Fonts ha finalitzat les obres de millora del cementiri municipal. Unes obres que s'han realitzat des de fa temps ja, s'han fet per diferents fases durant diferents anys, però ara sí que podem dir que estan completament acabades. Aquestes obres han consistit en l'arranjament de totes les façanes del cementiri, fent un arrebossat amb morter Weber de color rosat. També s'ha fet tota la numeració de cada nínxol, fent una numeració nova. S'han fet els nous ajardinaments, podreu veure que doncs, ara si el visiteu hi ha totes les flors de temporada ja plantades, i aprofitant doncs, l'ajardinament també s'han fet s'han canviat les papereres, s'han canviat les papereres velles per unes de nou. Podem dir doncs, que actualment el cementiri fa molt de goig, i bueno, doncs, suposo que la gent que vingui durant aquests dies de Tots Sants podrà veure doncs, aquestes obres de millora ja acabades. I coincidint doncs amb aquestes obres de millora de l'Ajuntament s'ha decidit urbanitzar el darrer tram del carrer de l'Avinguda Rafael Torres, que porta doncs, fins aquí el monestir o el cementiri. Concretament és el tram que va des del carrer Secretari Moret fins just aquí a la plaça del monestir. Últimament és un dels carrers més transitats del municipi, ja tant sigui per vehicles com per persones que baixen a peu, no només per visitar doncs, el cementiri, sinó per accedir aquí al monestir. Aquestes obres han consistit en l'excavació necessària per a la formació de la caixa del paviment, l'obertura de rases per al traçat de diferents serveis, també s'ha realitzat el sanejament de les aigües pluvials, així com també s'ha posat lluminària. El cementiri és molt difícil quantificar quan ha costat, perquè a veure, fa anys que s'està fent i es fa molt a poc a poc. S'ha fet a poc a poc i cada any s'anava doncs, fent una façana. Però això sí que s'ha fet tot amb recursos propis de l'Ajuntament. En canvi, l'urbanització del darrer tram del carrer de l'Avinguda Rafael Torres ha costat 135.000 euros, 60.000 dels quals provenen de la Diputació i la resta amb recursos propis de l'Ajuntament.